tota la meva vida ha sigut trobar metodologies. I això és molt important. Més que l'argumentació, més que els temes. A mi el que m'agradava era veure una mica la intenció de la lletra, no els arguments, no les històries, no tampoc les confessions experiencials directes, sinó com estava fet aquell text, a què responia aquell text. En el sentit, esclar, és molt difícil d'explicar, en el sentit semàntic formal interior, no la forma interior. Aleshores, això, a l'Anglaterra vaig entrar en el neocriticisme, com que el tenia molt a mà, i em vaig comprar edicions molt bones, doncs, de Williams, de Richards, bueno, ara no em sortiran tots els noms, però és igual, Wilsons, tota aquesta gent. Lodgen i Richards, tots dos, perquè... I això em va donar una altra cosa, que és la gramàtica, diguem, la semiòtica a Anglaterra. Després ja vaig entrar en la semiòtica europea, però aquesta la vaig veure. Això del neocriticisme, del que en deien la lectura de prop, el close reading, de fet, és una manera de fer crítica diferent de la que jo havia vist sempre i encara es veu en els àmbits espanyols. Era molt diferent. Esclar que els crítics també n'hi ha de més bons i de més dolents, això no passa res, però la metodologia és el que faltava i encara falta aquí. Això ja me'n vaig adonar a Anglaterra, però més quan vaig començar a fer la introducció als estudis literaris, després crítica literària, que a mi el que m'interessava eren pensadors que em vaig adonar per aquelles coses que llegeixes, és a dir, llegeixes Bühler per veure les seves maneres de veure la semàntica i aleshores te n'adones que és fenomenològic. Llegeixes Mukarowski per veure la semiòtica i te n'adones que és fenomenologia. O sigui, hi ha una corrent de pensament interessantíssima, interessantíssima per tot, interessantíssima per llegir, interessantíssima per tractar la gent, interessantíssima per veure la diferència amb l'altre, per acceptar les diferències, que és la fenomenologia, que a Espanya no... Bueno, hi va haver una mica de fenomenologia, potser exagero, però és igual, amb l'Eugeni Ortega i Gasset, però l'esperit no hi és. Tampoc hi va haver idealisme, tampoc hi va haver moltes coses. És a dir, hem fet un salt en el buit i es nota que són cultures que no tenen una continuïtat sòlida. De fet, ara estan molt més bé que no pas a la meva època. Bé, total, la fenomenologia és molt important, sí, i és molt important per llegir, perquè trenca el hiatus, aquesta diferència que hi ha entre el subjecte i l'objecte. O sigui, esclar, això és un objecte, i quan tu el llegeixes és immediat. Amb la lectura està claríssim. És immediat que la consciència és consciència d'alguna cosa, es performa segons el text. L'altra operació és sortir de la teva subjectivitat, amb l'objecte inclòs, i aleshores analitzar-ho. Entens? És com una manera de dir-ho. És subjectivar l'objecte i objectivar el subjecte. Això, aquest hiatus que tenia l'idealisme es trenca amb la fenomenologia. Teòricament tot, tot és teòricament. I això és molt important per llegir, perquè, esclar, si tu llegeixes només el que tu ets capaç de pair i d'agradar-te, no pots llegir. No llegeixes. Has de llegir sense ser tu. Has de llegir intentant ser allò que llegeixes i, per tant, després entendràs potser per què és així. És bàsic. Bàsic per la comprensió i per la construcció del sentit, em cito a mi mateixa, però és que és així, la construcció del sentit de les coses. O sigui, la vida és molt interessant perquè o sigui, això té una paraula que té una cosa referencial, paraules
que tenen la vocació de ser referències. Hi ha altres paraules que tenen la vocació de ser conceptes i n'hi ha d'altres que tenen la vocació de ser símbols. Això, esclar, jo de moment vaig pensar, mira, està molt bé per aplicar-ho a Masó. Després vaig pensar, és que és molt interessant. No és que no m'ho inventés, perquè després he anat mirant semiòtics. Per exemple, Sant Agustí, ja en parla. Brentano, ja en parla. És a dir, tothom explica aquestes tipologies, no així. O sigui que no té cap mèrit, no és cap descobriment, però és agafar la retòrica, per dir-ho així, la retòrica amb el sentit ampli i la poètica, i fer-la servir. Que no, jo crec que amb això sí que he sigut força pionera, d'alguna manera, perquè, per exemple, els meus articles de la construcció del sentit de punts de referència són sobre poemes, però més que sobre poemes és agafar una eina del poema. És a dir, per exemple, el que tinc d'Espriu no és perquè m'agradi molt aquell poema Espriu, sinó perquè vaig trobar que estava muntat sobre un paral·lelisme. El d'en Vinyoli està muntat sobre una petita al·legoria, una metàfora que... El de Ferrater està muntat sobre l'epifonema, que en té molts. O sigui, esclar, vaig posar en circulació molts noms i els conceptes i l'instrument, l'operació que hi ha a sota d'aquests noms, la vaig posar en moviment. Jo crec que això sí que és veritat que ho vaig fer, perquè estic parlant dels anys 80, I això jo crec que és una de les tasques de la teoria de la literatura. Bàsicament, perquè en diuen teoria de la literatura, en diuen així, no sé per què, perquè es van copiar el nom saxó, però jo n'hagués dit simplement poètica i retòrica, perquè és el que és. Una poètica que és tant... Un col·lega meu, és que no està ben vist ni entre els col·legues, diguem, i no estava. Ara tothom en fa, però no saben què fan. Em deia, bueno, però és que tu encara no sé què fas. Dic, home, el que jo faig es va fer ja des d'Aristòtil. El que tu fas, història de la literatura, va començar el XIX. O sigui que, amb això, cap mena de complexa d'inferioritat. La crítica literària, normalment diu si això és bo o és dolent. I a mi això no m'interessa. Vull dir, jo puc trobar una vèrtebra molt interessant amb una novel·la que no sigui cap gran obra. Saps què vull dir? O sigui, és més aviat com està fet el text, no el valor que té, que li dona la crítica. Per això no m'agrada fer crítica. No m'ha agradat mai i em vaig deixar de fer perquè em donava la impressió que estava sobre una trona. Saps? Sempre parlaves des d'una trona. Vaig fer crítica literària molts anys al País. Teníem una secció que es deia Línia d'ombra, amb honor a la novel·la de Conrad. I érem 3 o 4 que ho fèiem. I fèiem coses molt curtes, però no com ara, perquè no els volen més llargues, sinó perquè ja volíem que fossin curtes i titulàvem els articles, buscàvem, pot ser real, vull dir, tu potser hi posaries un altre, però buscàvem un nom que donés la mesura nuclear de la novel·la. Per exemple, n'hi ha un sobre la mala memòria de la Maria Aurèlia Capmany que es diu Amor propi. El títol de l'article és Amor propi. Després, Persuasió de la Jane Austen es diu Afortunadament. Tres vals de Thomas Berger es deia Genial. David Lodge, Intercanvis, que és una novel·la molt divertida, es deia Gèneres. Bé, aquest tipus de crítica a mi m'agrada molt. Després, crítica més llarga ja no m'agrada tant, però, per exemple, la de Serra d'Or també m'agrada molt, que era un encàrrec d'en Cercenedes,
que parlés de poesia. Jo vaig agafar un poema i cada poema tenia, això em sembla que ja ho he explicat, una figura concentrada, que concentrada, no sé, concentrava el sentit, perquè el paral·lelisme d'Espriu era que era un poema que es diu Eco. Esclar, és que els poetes ja els titulen bé, els poemes, el que passa és que no els hi fem cap cas. No fem cas del que diuen. No ho entenc. Eco. Aleshores hi ha dues estrofes que una es repeteix a l'altra, amb altres coses. O sigui, i Vinyoli és una bola de billar que corre, que pam, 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 fa tota una sèrie... En fi, coses així són molt divertides de fer, perquè veus la construcció, és com un joc de construcció. I jo crec que és més humil des del punt de vista crític. També és més humil fer això que no dir això és bo o això és dolent. Volia parlar de coses que m'interessaven. I això, fent crítica, no pot ser. I fer crítica et guanyes moltes enemistats, i ja me n'he guanyades algunes, i no me'n vull guanyar més. Vull dir, no tinc un temperament crític, jo. 77 anys són molts anys. Aleshores, ara ja fa molt de temps que no llegeixo per estar al dia. Però em miro a vegades, aquestes quantitats de novel·les i novel·les que hi ha a les llibreries i que obro i penso, no. Obro perquè això en Gabriel Ferrater deia, perquè jo em queixava perquè estava en molts premis literaris de jurat, que jo no penso el que diuen, que el jurat ja està venut i que no... Jo, com a mínim, la meva experiència de jurats, que eren jurats que no eren de grans quantitats de diners, la gent s'ho llegia i feia el que havia de fer. Doncs allà és que m'he de llegir tantes novel·les. Diu, no, dona, però si una novel·la, diu, mira, comences, acabes i pel mig obres. I ja està. Jo estic segura que ell sí que ho sabia. Però, esclar, jo no soc pas en Gabriel Ferrater. Torno a Gabriel Ferrater i és boníssim com pensador. Les seves informes editorials són veritables peces de pensar. I els seus poemes també. Perquè, de fet, això de la poesia de l'experiència, la gent es pensa, molts poetes es pensen, que és explicar, m'aixeco i veig el cel tan clar, et trobo a faltar, ara que no hi ets, em sembla que vindràs... Bé, així podríem continuar 100 hores. No és pas això, la poesia de l'experiència, és formalitzar una experiència, per exemple, una decepció, i formalitzar-la en paraules sense explicar-ho, sense explicar el fet en si. Vull dir que no té res d'experiencial, com es pensa molts poetes que ens expliquen la seva vida, que no ens interessa. Si estan tristos o no estan tristos. És que, a veure, hi ha una cosa molt important amb la literatura, per mi, ara ja em poso una mica massa transcendent, que és la instància del subjecte. O sigui, qui parla? És la primera pregunta que uns ha de fer quan llegeix. Qui parla? Si el que parla és aquest senyor que és tan important i que va de fora, qui parla ha de ser persona interposada. És a dir, han de fer jocs de jos. El teatre a mi m'agrada molt perquè no hi ha... Esclar que ja és l'autor, evidentment, però hi ha les veus només que fan anar l'acció. Doncs això també passa en poesia, perquè nosaltres ens pensem que quan un poeta utilitza la paraula jo, és jo, i no ho és. És el jo en aquella circumstància del poema. Per tant, jo penso que la poesia més personalista és aquesta poesia, per dir-ho d'alguna manera, d'avantguarda. Per exemple, n'hi ha una que m'agrada molt, que és una de Brossa que m'agrada molt, que diu Júlia. El poema es diu Júlia, i aleshores diu
La J és la J de juny. La U és la U d'Urània. La L és la L de lila. La I és la I d'Imanda. La A és la A d'Aurora. Després deixo un espai. I diu, i no em fareu moure d'aquesta base. És evident que és en brossa, val? Això és evident, perquè precisament està dient res d'històries de Júlies, i ara que us penseu que parlaré dels seus ulls, no sé, doncs no, les lletres del seu nom. Home, té fallos, aquesta... Ara t'ho dic com a exemple, eh? Per exemple, la J és la J de juny, se li escapa el romanticisme per la porta petita, perquè, esclar, juny, clar que ha de ser Júlia, podria ser juliol. Juliol no és tant... Juny és un mes molt alegre, no? Molt prometedor. Ara, la U és la U d'Urània, l'ha anat a buscar molt lluny. Diguem, Urània, bueno, sí, és una musa, o una filla d'Uranus, o una musa, ara, que ja ho sabia, però... Urània. Espera't. La L és la L de lila. Aquí sí que ja l'hem cagat, diguem. Perquè, esclar, ell vol dir lilà. Però, esclar, no li va bé, lilà. Perquè per l'accent no pot ser. La L és la L de lilà. Ha de posar la L és la L de lila. I és una tonteria, perquè lila és un color. Bé, doncs això em fa veure les mancances d'un poeta. M'entens? Vaig per aquí. És a dir, que no és la perfecció formal només, és la perfecció mental. Hi ha un dístic de Carner, que és molt fàcil, quan parlava de que no en fem cas del que diuen. Diu, a l'arbre hi ha una fulla que ja està a punt de caure i l'últim raig del dia, que ho sap, encara la daura. Bé, esclar, aquest poema es diu Pietat, i dius, no, Pietat? De fet, és una descripció d'una situació, no? Què li passa en aquest poema? Per què és Pietat? Perquè, esclar, fixa que si dic a l'arbre hi ha una fulla que ja està a punt de caure i l'últim raig del dia encara la daura. Això és una estampa japonesa, vull dir, descriu l'últim raig del dia i que, bueno, il·lumina una fulla. Què és el que fa que aquest poema sigui Pietat? Simplement és que hi ha posat que ho sap. L'últim raig del dia, que ho sap, és a dir, aquesta personificació del sol, o de l'últim raig del dia, és el que fa que aquest poema sigui realment Pietat. Perquè encara que veu que està a punt de morir, o precisament perquè veu que està a punt de morir, o pel que sigui, l'acompanya. Això és Pietat. Clar, vull dir, no es tracta si és bo o és dolent el poema, és que no té importància. Bueno, esclar, quan ja arribem en aquestes alçades és que és bo, evidentment. Això, de fet, és el que és bo. Però, no sé, n'hi ha moltes de coses, de funcions poètiques. Els hem de llegir més bé, els escriptors. Els hem de llegir no amb una partipris, sinó a veure què vol dir. Ara, esclar, n'hi ha que no volen dir res. Aquest és el problema. Que es pensen que sí, jo no sé, jo amb això soc molt ràpida, massa. Però, per exemple, hi ha tipus de poesia molt emfàtica que es recolza només en paraules que sembla que volen dir moltes coses, però, per exemple, no lliguen el subjecte i el predicat. Fora. Entens? O sigui, hi ha una base, diguem-ne, material, que ha d'estar controlada. Per això no escric jo. Jo no escric, jo no sóc escriptora, no tinc paciència. A més, considero que els escriptors són els grans... I vaig fer un article sobre això, que es deia La solidaritat dels insolidaris. Són els grans solidaris, perquè tu creus una vida dedicada a refer les imatges, els temperaments, les conseqüències i les passions i els dolors dels humans
se'ls ha d'estimar molt per fer això. Jo no tinc pas paciència de passar-me la vida explicant si la Maria va perdre el tren i va trobar un no sé què i després va baixar i es va trobar amb un bosc i després, no sé, es va tornar... No tinc pas paciència, m'és igual. En canvi, els escriptors, tenen aquesta paciència. Bueno, són importantíssims. I amb això ja potser podem acabar. Són importantíssims perquè són la nostra memòria. No en tenim cap més. La memòria de lo que som, de lo que hem sigut i el que serem, són els escriptors. Aquesta antologia que vaig fer, doncs mira, n'hi ha que m'agradaran més o menys, però la vaig triar a consciència. És que amb aquesta antologia també en Castellet em va prometre una cosa que no va ser, que és que jo seguiria la seva antologia amb Moles i seva, i jo faria tota l'altra. Però després va resultar que només podíem fer-ne 10, perquè aquí sempre anem amb una sabata i una espardenya. I, esclar, després em vaig trobar que ja vaig posar aquests que són més grans per fer una mica de xarnera, però que a mi m'interessen. És a dir, no sé, en Martí Pol i en Feliu Formosa i en Blai Bonet, per fer una mica de xarnera. I els altres són bàsicament els meus contemporanis estrictes. No n'hi ha d'altres. Diguem, per mi, eren els que tenia, que coneixia. Després n'he conegut d'altres, hi ha molta gent. D'aquests de l'avantguarda, per exemple, n'hi ha que m'interessen molt. Vull dir, que són interessants en ells mateixos, en el procés que fan, no? Aquest tipus de lletrisme, en fi, ara fa una mica d'angúnia, però vull dir que, per exemple, l'Agmor m'ha interessat sempre, el projecte. I també m'interessa el projecte de l'Altaió, també és interessant si tingués més disciplina, perquè, esclar, si es fa filosofia s'ha de ser filòsof. Per exemple, jo mateixa, jo estaria molt bé si hagués nascut a Alemanya. Seria molt bona. No ho soc. No soc tan bona com els que jo considero bons. Per què no ho soc? Doncs perquè no tinc l'educació, el pensament, no he fet la dedicació. Jo crec que la disciplina és important, però per no acabar amb la disciplina és important, però ha de ser una disciplina, diguem-ne, alegre i també solidària. O sigui, que no sigui una situació de separació, sinó una situació de solidaritat amb els altres, amb l'altre. És molt difícil, això. I en aquest país, com es veu perfectament ara, és molt difícil que la gent pugui avenir-se a fer el joc amb altres, encara que no sigui el teu joc. I jo crec que això sí que ho he tingut, La Planeta em va encarregar una antologia de tota la poesia catalana. I tinc en fotocòpies tota la que jo he triat de tot. Ho tinc aquí, és aquí. Tota fotocopiada de tot, des d'Ausiàs Marc i abans, els trobadors, i fins ara. Bé, ara ja fa temps que no ho toco, perquè, esclar, com que és un projecte que em va encarregar la Carme Riera i després es va perdre el projecte, però el tinc i potser el faré. La poesia catalana té una personalitat especial. I ara no et sabria dir quina és. Així és com la francesa la té una idiosincràsia, diguem, com t'ho diria jo, cortesana. La anglesa és més psicològica. L'alemana és dramàtica, patètica. La catalana és molt racional, és molt racionalista, la poesia catalana, fins i tot amb l'irracional, Té un altre... No ho sé, perquè veus, això seria interessant d'indagar-ho, però quan la mires tota, perquè dius com és,
La poesia és molt fonamental, jo crec, en una literatura, perquè com esprema el suc de lo que queda quan has tret l'anècdota i quan has tret les manies. Per exemple, jo em vaig sorprendre d'alguns contes de Bertrana. Alguns contes de Bertrana són més bons que el Baroja, per exemple. Jo el trobo més sofisticat, de pensament. Evidentment, Verdaguer no n'hi ha cap en castellà, ni un. Ves buscant. De Carner tampoc. Evidentment que tenen el gran renaixentista, Garcilaso, i els metafísics, per dir-ho així, Sant Joan de la Creu, Quevedo i Góngora, però, esclar, és un segle que ells són imperials. Vull dir que aquí no, aquí no hi és això. Però, en canvi, després, a la modernitat, bé, hi ha Cernuda, García Lorca, i no tenen, diguem-ne, també hi ha aquí, hi ha molts poetes importants. Evidentment, Carner, però, bueno, després també hi ha Riba, hi ha Vinyoli, hi ha Foix, hi ha... Vull dir que de literatura minoritzada res, la literatura catalana. Res, és una literatura que té molt d'interès. Ara m'he llegit una cosa sobre Rossinyol d'un noi que es diu Garriga Said. Bueno, això és molt bo. És un tipus de reflexió sobre Rossinyol que em sembla molt nova, amb idees molt interessants. Hi ha una altra, amb idees i de forma molt interessant, molt poc del que estàvem acostumats a veure. Que sí, vull dir, hi havia molta informació, però hi havia una manca total de gràcia. En la crítica m'estic referint, em trobo que ara hi ha més gràcia. Hi ha una altra, sobre el Wojciech alemany, hi ha una introducció al català, una traducció catalana, hi ha una introducció d'en Jordi Ibáñez, que també és fantàstica. Vull dir que jo crec que hi ha canvis en la crítica, en el pensament crític. Vam passar una època que no sé, que estava tot com... Estaven molt ocupats, i això és interessant, en fer, a veure, tot el que hi havia en català. O sigui, una bona biblioteca, diguem, tot el que hi ha de català. Jo no ho sabia. Ho vaig saber a través d'aquest tipus de crítica, de que uns es dediquen a què? Bé, la crítica Moles, diguem, no? L'escola Moles. Ho van fent molt bé, ha fet tot el panorama de la literatura catalana. Ara, pensament sobre la literatura catalana no n'hi havia. No n'hi ha hagut, hem hagut d'esperar gent que ha nascut a partir dels anys 90 o dels anys 80. Jo llegeixo Toni Sala, llegeixo Serés, estic al tanto d'aquesta gent, Fonolleres, Vial Mesquida, no sé, llegeixo el de, com se diu, Cabré i Maria Barbal, i una noia que he descobert que no coneix ningú, que es diu Teresa Pous. Bueno, doncs també. O sigui, jo ja trobo que hi ha coses molt bones. Quan són bones, és igual la llengua que sigui, és igual. Ara, esclar, bueno, ara tinc tots els contes de la Víctor Català, que esclar, la Català, jo li he llegit La solitud, però no li he llegit contes. Ara m'ho miraré. La solitud és una novel·la extraordinària. Una altra cosa que dèiem, catalana. És molt... Aquest pes específic que té solitud no la té cap novel·la. N'hi ha un que no és espanyol, però no és castellà, que m'agrada molt, que és el Valle Inclán. I, evidentment, Machado.
que, exceptuant la seva mirada sobre els catalans, que era nefasta, que ens volia tots fora del panorama, perquè és el que tenen integrat a dintre, imagina't Machado, també. Doncs, però, deixant a part això, és un poeta molt gran, evidentment. Però vull dir que no hi ha tanta diferència. Diguem, de qualitat cultural, amb la qualitat d'altres cultures, no hi ha tanta diferència. El que hi ha és una manca de formació, d'educació. I em temo que és per això, perquè no hi ha hagut pensadors ni romàntics, de fet, ni il·lustrats. Amb la Inquisició s'acaba el pensament espanyol. No hi ha pensadors després de la Inquisició. I, esclar, això és fatal per la cultura contemporània. I nosaltres, doncs, hem fet aquest mateix procés, tot i que, per sort, la llengua comporta un imaginari diferent. És que la llengua és molt important. La llengua veus el món d'una altra manera i, per tant, la literatura catalana, per descomptat, ha de ser diferent. I per això és tan important, el més important de tota aquesta situació que vivim, tan dolorosa, malaltissa i que acabarà amb la paciència de tothom, i espero que bé, però jo no ho veuré. El més important és guardar la llengua, perquè la llengua, si no hi ha llengua, no cal tot aquest patiment. El que és important és la llengua, perquè la llengua és la memòria, i la llengua és la imaginació, i la llengua és la manera d'interactuar amb el món.